l'espectacle La fi d'un principi de la nova companyia de dansa de Figueres Agitart s'ha tancat la primera edició del festival que porta aquest mateix nom. El públic ha pogut trepitjar l'escenari abans de la representació. Han estat tres dies dedicats a promoure la dansa contemporània i altres tipus d'expressions artístiques, amb una gran acceptació per part del públic que s'ha trobat les actuacions al carrer. En alguns moments també s'ha demanat la participació dels assistents, com en aquesta flash mob a la plaça de l'Ajuntament. Les actuacions i activitats s'han repartit també per altres espais, com Casa Empordà, la plaça de les Patates o el Museu de l'Empordà. Des del Regne Unit, Suïssa, Itàlia, Polònia o els Estats Units han arribat ballarins i companyies per donar sentit al lema d'aquest festival, Figueres es mou.